Has pensat mai en com n'és d'important la feina de les traductores i els traductors? De fet, podem gaudir de la lectura de molts llibres gràcies a que alguna persona els ha traduït al nostre idioma. També en l'entorn digital es pugen molts subtítols per tal que puguem consumir vídeos i pel·lícules, si més no, subtitulats al nostre idioma. Doncs sapigueu que avui, 30 de setembre, es celebra el Dia Internacional de la Traducció i aquí va el nostre homenatge a aquestes persones que fan una feina tan important perquè podem gaudir de l'entreteniment i de la cultura. Quan comences una lectura et fixes mai en qui l'ha traduït. En aquest cas, a la mateixa coberta ja hi pots veure els noms. En d'altres casos haurem d'investigar una miqueta més. En aquest cas, a la portada ens ve el nom de la traductora. Busquem sempre l'autoria de les traduccions, així tindrem aquesta professió molt més present.